Un dels establiments més històrics de Ribes i de la comarca és a punt de tancar les portes per discrepàncies entre els actuals responsables. Es tracta de Cal Forner Vell, conegut ara com Can Pasqual, un forn de pa que es va fundar al segle XIX. El tancament afecta la vintena de treballadors que té l'establiment i que el municipi perd també un emblema del comerç local. L'anunci de tancament ha commocionat a ribetans i també a visitants. La mort d'en Amessi Pasqual al febrer del 2022 ha acabat derivant en que, si els hereus no fan marxa enrere, el forn de pa i la pastisseria Pasqual de Ribes tancarà les portes en uns dies. L'empresa i els treballadors han declinat de moment fer declaracions a Canal Blau, tot i que ja s'ha comunicat a la plantilla la voluntat de no continuar amb el negoci. Segons una carta feta pública pels mateixos treballadors, a hores d'ara els hereus han proposat un ERO i amb el tancament la vintena de persones de l'establiment es quedarien al carrer. Can Pasqual és un forn històric que va obrir l'any 1855. Famosíssim pel seu pa i les seves pastes, però també pel pastís de llimona, les roques del Garraf i pel sabre de Sant Pau. Un forn de pa amb moltíssimes vivències al darrere i amb un públic molt i molt fidel. És que des de petits hem vingut aquí a la pastisseria a comprar coses, al forn, esmorzant, tots els diumenges veníem a comprar pastissos, les mones, els panellets, és que és tota una vida vinculada a aquesta pastisseria. A part és un lloc on es socialitza, no? Perquè, no sé, és un lloc molt, molt, molt entranyable. I porta molts anys i han anat millorant les receptes i bueno, el pa és de qualitat i està molt bo. Jo crec que ara encara hi ha més afluència perquè amb tot aquest tema de que tanquen em dona la sensació que la gent està agafant... Vinga, l'últim dia, aviam si avui serà l'últim dia que menjo croissant de la Pasqual. Sempre s'han apropat fins a Ribes moltíssims clients de diferents punts de la comarca per encarregar pastissos o qualsevol altre producte. Ara els comerços del voltant estan preocupats i creuen que el tancament pot afectar les seves botigues amb menys clients. És més, diumenge no va haver-hi pa i ja ho van notar. Venia molta gent de fora, de Vilanova, de Sitges, i clar, al mateix temps que venien a la pastisseria, doncs també passaven per aquestes botigues. El diumenge ja no va haver-hi pa i vendre menys diaris. Vull dir, és que és així. La gent va a prop d'allà on té, doncs, tot, no? O sigui, a prop d'allà hi ha un altre lloc que venen pa i tenen al costat els diaris, doncs compren els diaris allà. Algunes fonts apunten que hi hauria altres empreses del sector de la pastisseria que estarien interessades en obrir un negoci en aquest local, sobretot tenint en compte que disposa d'un espai d'obrador. Tot i això, un nou establiment d'aquest tipus mai podrà fer ombra a les llargues cues que s'han format sempre a Can Pasqual per recollir el tortell de Reis, la mona de Pasqua o els panellets. Ara, si res no canvia en els propers dies, no podrem tornar a degustar mai més totes aquestes delícies que tant i tant agraden a ribetans i a visitants.